days. You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Molt bé. Panas, que la mamá tira. ¿No escuchaba al papá? Vale. Vine, escucha aquí. ¿No? Petit? Què? Així estàs més tranquil? És l'única manera que estiguis tranquil? Ens haurem d'emportar aquesta història al viatge. Pues ara no fa gaire vam anar a Montserrat per provar la motxilla d'excursions que portarem per portar el Bruc. Però la veritat és que es porta fatal i és un armatoste de ferros que no es pot plegar. Llavors ens ocupa tant lloc que entre les dues motxilles que portarem nosaltres, el carrito encara que sigui plegable i la motxilla d'excursions seria un mogollon de trastos. Aleshores, teníem una motxilla d'aquestes com més còmodes per fer trekkings, però que és bastant voluminosa. I per portar-ho, a mi em fa una mica de mandra. Bruc! Hola! Vols venir? Bueno, i també tenim una altra motxilla que és més de les típiques de passeig, que ocupa molt menys i que igual, pel tipus d'excursions que fem, val més la pena portar aquestes. De fet, també hem vist alguns... No, teta no. Et sembla normal? També és veritat que serà el Joan el que carregui el Bruc. Aleshores, ell decidirà quina motxilla portem. Aquesta és l'altra motxilla, que és l'alternativa a la motxilanga. És que només per lo que ocupa, és que no hi ha color. L'altre no, és impossible. Ara, l'altre serà com anirà el Bruc d'aplastat, perquè anirem prou carregats. Que jo pensava que no, però quan vam estar fent la prova de portar d'omplir les motxilles, realment, tal com les tenim ara, van a saco de plenes. Llavors, contra més coses puguem eliminar de l'equipatge, doncs millor. Pues la meva motxilla és una Osprey de 50 litros que mola perquè li pots enganxar també una motxilla petita de 13 litros, que és com la de dia, que és una motxilla normal i corrent. No té molts compartiments, que pensava que tindria més coses, però bueno, amb el sistema aquest dels packing cubes sembla que queda tot bastant accessible, la veritat. La meva motxilla és una Osprey de 70 litros. Que per porta també acoplada una motxilla de 13. Vale, a la meva motxilla porto la meva roba, que són 5 samarretes de màniga curta, un parell de pantalons llargs, 2 vestits, un parell de pantalons curts, que un encara me l'haig de comprar, 2 banyadors, roba interior i mitjons, una samarreta tèrmica i uns leggings tèrmics, un plomón d'aquests que ocupen molt poc i un impermeable també que ocupa molt poc. També porto la roba del Bruc. També porto el tàper de medicaments i crec que ja està. Llavors, a la meva motxilla el que portarem seran els bolquers del Bruc, les tovalloletes, i llavors a part hi ha tots els antimosquits, les cremes solars, també jo porto el nostre necessaire, i després porto la mosquitera, també, i després ja porto la meva roba, que el que jo porto són 2 samarretes de màniga llarga, 4 samarretes de màniga curta, porto 3 pantalons curts, 2 o 3 pantalons llargs també,
Després porto la part de dalt tèrmica i la de baix, el paravents, després us hi portaré com un jerseillet o una sudadera fina i una camisa. Portem les bambes de trekking, que portem les mateixes tu i jo, que són les Salomon aquestes, que estan bastant de puta mare. I després encara ens falta comprar les xancles de trekking. Després coses també així com de supervivència, de pues, la corda, la navalla... Portem els trípodes, l'estabilitzador, portem el bruc... Però vaja, que em sembla que igual haurem de fer una mica de tria i veure si ens emportem tot el que tenim ara a la motxilla o si buidem alguna cosa. Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? El 13 d'abril marxem a Roma amb la meva família, amb els meus pares i els meus tiets, bueno, que no són tiets meus, són com els cosins de ma mare, però bueno, que són amb la tropa amb la que fem barbacoes i així, i ens anirem, que no sé si al final som 11 o 12 que anem a Roma, i no sé, mola molt perquè tinc moltes ganes d'anar-hi.